Bon dia, des de ben a prop del mar. Estic aquí a Trenc-Donada. Mai millor dit. El mar, tota una simbologia per a la nostra civilització, per tot el món i més pels mediterranis. És la nostra font de vida. El mar simbolitza moltíssimes coses, contraposades de vegades. Simbolitza el comerç i el contacte i la descoberta, però també simbolitza la guerra i l'enfrontament. És la vida i és la mort. El mar transporta a moltes bandes, però d'on ens ve el mar? Doncs el mar, a través del llatí mare maris, ens ve d'una arrel antiga, protoindoeuropea, que era mer. Curiosament, una altra arrel també mer, no sabem si era la mateixa o no, és la que ens dona mort. Ben curiós, no?, que tinguin aquesta mateixa sonoritat en el seu moment inicial fa uns quants milers d'anys. De fet, hi ha una organització que es diu Mare Mortum. És curiós perquè seria, com buscant les arrels, seria mer-mer. Han tingut evolucions diferents. El mer de mar va passar a mori i de mori a mare. I en canvi el mer de mort va passar a mertos, que volia dir mortus en llatí, finalment nosaltres mort. Però quedem-nos amb el mar com un espai d'oportunitat, com un espai d'esperança, malgrat que aquests últims anys ens han deixat el record, ens estan deixant el record de moltes persones que hi perden la vida i que hi perden els fills, els familiars, com a conseqüència d'haver de fugir dels països on tenen greus dificultats. Des de Open Arms estan fent una tasca impressionant en aquest sentit i des d'aquí el nostre reconeixement. Quedem-nos, però, amb el mar també com un espai de vida, com un espai de sorpresa, com un espai d'aprenentatge, com un espai de descoberta. Objectiu de Desenvolupament Sostenible 14. Conservar i utilitzar de forma sostenible els oceans, els mars i els recursos marins. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!